aquella roda de premsa vaig a recordar el que dia, però no me desdic ni una paraula de lo que vaig dir entonces, i ara ho tornaré a repetir per si a algú no li ha quedat clar i per si algú vol saber què és el que va passar i què és el que jo els vaig dir a ells perquè me diguessin que necessito anar a una unitat de salut mental. En aquella roda de premsa jo parlava de la poca sensibilitat en matèries socials i educatives que té l'actual equip de govern de l'Ajuntament de Benicarló. Vaig fer una relació de totes les coses que falten a Benicarló en matèria social. No vull dir que no hi ha res a Benicarló. Això de que no hi ha nada, això ho diu ell. Jo no ho vaig dir. Jo no vaig dir que aquí no hi ha nada. Jo vaig dir que falten certes coses. I vaig començar a enumerar. I vaig dir que, per exemple, a Benicarló no hi ha una unitat de respir de l'Alzheimer. I el dia 7 de setembre, quan jo ho vaig dir, encara no s'havia ni formalitzat el contracte de lloguer del local que l'Ajuntament ha alquilat al carrer Francisco Pizarro. I la setmana passada va haver comissió d'Hisenda on es va aprovar la modificació pressupostària per a poder pagar les reformes que en aquell local se tenen que fer. De manera, quan jo vaig dir que no hi havia unitat de respir de l'Alzheimer, que no me digui el senyor alcalde que és que quan ara que ja la tenim surto jo a dir que no en tenim. No, senyor alcalde. Jo, en les comissions de benestar social que sempre vaig preguntar diverses vegades què passava en aquell local i m'havien dit que encara no estava ni formalitzat el contracte de lloguer. De manera que quan jo ho vaig dir sabia el que deia perfectament i que els malalts d'Alzheimer de Benicarló han d'anar a Vinaròs. I, de moment, aquella unitat de respir no la tenim. Que si està en tràmit, que si ho tenen que llogar, que si han aprovat la modificació pressupostària. Jo no nego tot això, però que de moment no la tenim. Igual que no tenim en actiu el centre de dia. Un centre de dia al carrer 9 d'octubre que va començar a posar-se en marxa en l'anterior legislatura. Portem 3 anys i mig d'esta legislatura i l'actual equip de govern no l'ha posat en marxa. Què en tenim de centre de dia? Algú va al centre de dia? És que no en tenim de centre de dia. Què està en tràmit? Sempre falta algun tràmit administratiu, segons quan preguntem. Estamos en ello. Està en marxa. Falta algun tràmit administratiu, però que no en tenim. A això me refereixo, a això. També me referia a que en tots els milions d'euros que han arribat en els plans E i en el plan Camps no han fet cap obra social, podríem dir. Podríem haver fet un segon centre de la tercera edat a l'altra punta de poble perquè la gent major no tingui que anar i desplaçar-se d'un costat a l'altre de la ciutat. La ciutat és una ciutat gran. Podríem fer per la zona del Camí Ulldecona un altre centre de la tercera edat. No tenim casal jove. Nosaltres sempre havíem pensat que en els locals que ens han donat a la policia autonòmica i que no sabem quan vindrà la policia autonòmica, en aquests locals podríem tindre un casal jove. Un casal jove on hi hagués un punt d'informació juvenil, on hi haguessin locals on els joves se poguessin reunir, podien assajar grups de música. És que tot això seria interessantíssim. On està la política de joventut d'aquest Ajuntament? No hi ha de política de joventut en aquest Ajuntament. 0 de 0. En això me referia a aquestes coses. En això. Vaig parlar també que no tenim escola infantil municipal de 0 a 3 anys i la comparava en altres pobles on tenen hasta 2. Escoles infantils municipals que s'haguessin pogut pagar en una partida del plan estatal. I vaig dir que en lloc de gastar-me els diners en una font haguessin pogut pagar els 200.000 euros que valen les obres de l'antiga guarderia INTA. Ho vaig dir. I que tindríem una escola infantil municipal on l'ensenyament podria ser gratuït i que les altres activitats podrien ser pagades pels pares. Tot això me referia. Jo no et dic que aquí no hi ha res, jo ho sé tot el que hi ha a Benicarló. Per supost que ho sé, que fa molts anys que visc a Benicarló. Però jo me referia a aquestes coses. I després vaig parlar de la política educativa de l'Ajuntament, que en això sí que no me va contestar. Por esto no estaba, solamente estaba por lo otro. O sigui, que per la política educativa de l'Ajuntament, que vaig dir que tampoc no existia, i que per no tenim ni regidor d'educació, on comparava els altres pobles de la Comunitat Valenciana, on l'Ajuntament té una partida pressupostària per llibres, per beques, per autobusos i per política educativa, i aquí, des de luego, de política educativa, 0 de 0. A això me referia quan he dit aquestes coses. I la relació exhaustiva que va fer ell, la relació exhaustiva era una relació de coses que tenim i que no tenim, perquè dir tot el que no tenim i que també ho va posar allí perquè són coses que estan en marxa, pues mira, esto es muy fácil. Y que me diga que el centro geriátrico hace 100 años que lo tenemos, vale, pero ells no l'han fet. Me pareix molt bé. Tot el que tenim s'ha fet antes. En esta legislatura no s'ha fet res.